Benvingudes i benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dimecres 6 de juliol del 2022. La Diada de Sant Miquel va omplir la plaça de la catedral de gom a gom per viure, després de 2 anys de pandèmia, una festa cultural de primer nivell i que té tots els números per passar a ser declarada Patrimoni d'Interès Cultural i Nacional de Catalunya. La Diada de Sant Miquel va ser una de les més concorregudes de la història. El Consell Comarcal d'Osona ha aprovat la licitació del servei de recollida de residus que ha de tornar a portar la comarca d'Osona al capdavant dels rànquings catalans en l'àmbit de recollida selectiva i reducció de fracció resta. Amb aquest nou contracte, la majoria de pobles i ciutats tindran sistemes de recollida altament eficients. Després de la crisi generada al sector lleter pels preus baixos de compra del seu producte, ara ha arribat una nova amenaça als ramaders que s'hi dediquen. L'augment de preus de les matèries primeres ha portat a reduir la quantitat i la qualitat dels aliments del bestiar, i això ha repercutit en la productivitat. Ara podria faltar llet per abastir el mercat. La penya blaugrana de Manlleu celebra aquest any el seu 50è aniversari, una xifra rodona que ha culminat amb diversos actes de celebració. El president Jan Laporta no hi va poder assistir, però tot i així es va voler dirigir als penyistes de Manlleu a través d'un vídeo que va enviar als directius de la penya. La Festa Major de Vic encara a la recta final després d'una setmana i mitja d'activitat frenètica i molts actes que han tornat a omplir els carrers i places. El gran acte central, però, va ser la celebració de la Diada de Sant Miquel dels Sants. Tant la catedral de Vic com la plaça de la catedral es van omplir de gom a gom per viure una festa que durant la pandèmia s'havia hagut d'aturar i que el 2021 es va haver de fer en petit comitè i amb mesures de seguretat. Ara la festa ha tornat a la plaça i s'ha omplert com mai per viure-la en la seva màxima esplendor. La Diada de Sant Miquel dels Sants va tornar a celebrar-se a Vic amb normalitat i amb la seva màxima esplendor, després de 2 anys de restriccions per la pandèmia. Bé, no sé què més afegir. Molt emocionats i contents. A més, avui hi havia les tècniques de la Direcció General de Cultura Popular per avalar aquesta festa i catalogar-la com a festa patrimonial d'interès nacional i d'interès cultural. És un seguici antiquíssim, com pocs n'hi ha a Catalunya, i bé, tindrà el reconeixement que es mereix i la població, la ciutadania biguetana ha sabut estar a l'alçada amb aquesta grandíssima participació. Estem emocionadíssims. Amb la tradicional olor de l'espígol adornant els carrers, el seguici va reunir a tots els entremesos populars, músics i a Sant Miquel, en una cercavila fins a la plaça de la catedral, on va tenir lloc l'ofici de Sant Miquel presidida pel bisbe de la diòcesi, Romà Casanova. Dins la catedral també va tenir lloc el solemne Ball de l'Àliga. Tot seguit, a la plaça de la catedral, va tenir lloc els balls tradicionals interpretats pels grallers i timbalers de la ciutat de Vic i els alumnes de gralla de l'Emburg. Jo diria que avui es reuneixen moltes coses. Primer, que després de la pandèmia, que hem patit molt, poder tornar a tenir aquesta festa major tan lluïda, jo diria que tots ens n'alegrem, ens emocionem. I com no, també veure doncs, tot el seguici, tot el que hem fet, que fins i tot a veure si ens el declaren no, d'interès. I clar, també hi ha la part personal, no? Vull gaudir d'aquesta meva última festa major, per mi també és algo especial i senzillament ha estat un honor i poder viure i amb aquesta intensitat jo estic molt contenta. Va ballar el bou. La mulassa. Els cavalls cotoners. Sí.
el lleó. I l'àliga. Com és tradició, també va representar-se la dansa vigatana de l'Espígol i tot plegat va posar el punt final amb la ballada dels gegants de Vic, els gegants pobills i els gegants petits. La jornada acabava amb el seguici de vespre, amb la xurriacada, on els més petits intentaven prendre la xurriaca als caps de llúpia de la ciutat. El punt final arribava amb tot el bestiari, gegants i diables ballant conjuntament a la plaça de la catedral. El futur de la gestió de residus a Catalunya i a Osona concretament està a punt de fer un tomb. Si fa unes setmanes Centelles presentava el seu sistema propi de recollida selectiva, ara el Consell Comarcal ha aprovat la licitació del nou contracte de serveis de gestió de residus a través de l'empresa mixta Recollida de Residus d'Osona. Aquest nou contracte portarà a la gran majoria de municipis a implementar el porta-a-porta o bé altres sistemes de recollida d'alta eficiència. Aquest fet portarà la comarca a tornar a encapçalar els rànquings de més eficiència en la recollida de residus a tot Catalunya. El Consell Comarcal d'Osona ha aprovat la licitació del nou contracte del servei de recollida de residus a la comarca, un pas que ha de portar el territori osonenc a tornar a encapçalar el rànquing de comarques amb millor recollida selectiva, una classificació que ara encapçala el Berguedà. Aquesta nova licitació que afecta a 37 dels 50 municipis d'Osona. El servei que farà l'empresa mixta Recollida de Residus d'Osona costarà 67 milions d'euros i aportarà dos tipus de serveis als municipis adherits: sistema de recollida selectiva i deixalleria per una banda i també neteja viària i recollida de voluminosos. El gran canvi pel que fa a la recollida selectiva el viuran fins a 6 municipis: Gurb, Montesquiu, Sant Boi de Lluçanès, Sant Pere de Torelló, Sant Quirze de Besora i Vic. A més de Borgunyà, que forma part de Sant Vicenç de Torelló. Tots aquests municipis passaran a tenir porta a porta tal com el coneixem en altres municipis d'Osona. Pel que fa a Manlleu, també forma part de la licitació, però tindrà un sistema de porta a porta dissenyat específicament pel municipi. A partir d'ara, doncs, i amb l'objectiu del 2030 a l'horitzó, la comarca d'Osona té com objectiu millorar substancialment els índexs de recollida selectiva. Segons han expressat des del Consell Comarcal, fins ara les xifres d'Osona no eren dolentes, però ja no tenien marge de millora amb el sistema actual. Ara, els 15 municipis més poblats de la comarca tindran com a sistema de recollida el porta a porta o bé els contenidors intel·ligents. Així, Osona tornarà a estar al capdavant de la recollida selectiva del país. El sector lleter no aixeca cap després de les lluites per aconseguir preus dignes a l'hora de vendre la seva llet. Després que el sector es plantés, ara una nova crisi arriba com un embat per dificultar encara més les coses. L'augment de preus dels productes bàsics per mantenir les explotacions i alimentar els animals ha fet que moltes granges hagin decidit reduir la qualitat o bé la quantitat d'aliment pels animals. Aquest fet repercuteix directament en la quantitat de litres produïts.
Ara, els ramaders expliquen que podria passar que hi haguessin problemes de subministrament de llet als establiments comercials. Els ramaders preveuen que faltarà llet a causa de l'increment de costos, sobretot per la pujada del preu del pinso. En un any ha augmentat més de 100 euros la tona, un fet que repercuteix directament en els costos de producció, que se situen alguns cèntims per sobre del preu que cobren per litre. El que fan, la primera reacció és quan hi ha aquest encariment, si el preu de la llet no acompanya, que és el cas, tot i que estigui pujant el preu de llet, no va a la mateixa velocitat, el primer que fan és reduir la proporció de pinso. Això automàticament baixa la producció de llet. Però és que, a més, en casos més dramàtics, el que fan és, quan no poden pagar aquest pinso, moltes vegades, al no tenir recursos, el que fan és sacrificar vaques. Quan sacrifiquen vaques, entrem en una espiral negativa que fa que produeixin menys llet. Per tant, estem començant a veure un tancament ja anunciat de l'explotació. Alguns pagesos han optat per reduir la quantitat de cereals que donen de menjar a les vaques i augmentar el farratge, malgrat que això impliqui una pèrdua de producció de llet. Molt important ara, amb aquest fort increment del preu dels cereals, és poder aconseguir una base farratgera en l'explotació de màxima qualitat, o sigui, poder fer uns salsitxats, tant el de primavera com el de blat de moro, de molta qualitat i poder substituir al màxim els cereals, encara que potser puguis baixar una mica la producció, però que no depenguis tant dels cereals comprats a l'exterior. En els últims 20 anys, a Catalunya s'ha passat de les 4.000 explotacions a poc més de 350. Moltes han decidit reconvertir l'explotació de vaques lleteres en una de vaques d'engreix. I a més, per culpa de l'augment de preus de les matèries primeres, del pinso, del gasoil, de la llum, de la mà d'obra, això, o sigui, si no cobrim els costos de producció, és insostenible això, no es pot aguantar, és treballar per res, vull dir que no val la pena fer un cop de cap i dir a veure si val la pena continuar o no. Els ramaders asseguren que el preu de la llet no cobreix l'augment de preus de matèries primeres com el pinso, el gasoil, la llum o la mà d'obra. Una situació insostenible per molts que, per edat i sense canvi generacional, es veuen obligats a tancar les seves granges. La penya barcelonista de Manlleu ha celebrat el seu 50è aniversari amb diferents actes de commemoració. El més rellevant, però, va ser la recepció a l'Ajuntament amb representants del club, de la penya i del consistori. Els representants blaugrana no van poder venir acompanyats de Joan Laporta, però el president va voler tenir unes paraules d'agraïment per la penya que va fer arribar a Manlleu a través d'un vídeo. Aquest passat cap de setmana, la penya barcelonista de Manlleu ha celebrat diversos actes per commemorar el 50è aniversari de l'entitat. L'acte central va tenir lloc el diumenge amb la recepció d'una representació del Barça a l'Ajuntament. El president del Barça, Joan Laporta, finalment no va poder assistir-hi, però es va excusar a través d'un vídeo molt emotiu. Benvolguts i benvolgudes culers de la penya barcelonista de Manlleu. Em plau dirigir-me a vosaltres amb motiu del vostre 50è aniversari, el 50è aniversari de la penya barcelonista de Manlleu. Mireu, en nom de la Junta Directiva que tinc l'honor de presidir, us felicitem. Us felicitem per haver aconseguit aquesta fita històrica, aquesta fita tan destacada, que demostra la vostra dedicació pel Barça i també la vostra passió insubornable pel nostre club, el Futbol Club Barcelona. Laporta va agrair la tasca de les penyes per fer arribar el sentiment barcelonista arreu del país i fer honor al lema «Més que un club». També va convidar-los a trobar-se aviat al Camp Nou. Entre els actes es va presentar l'exposició 50 anys fent penya, fent Barça i fent Manlleu, i es va fer una tertúlia sobre el Barça i Catalunya i els orígens de la simbiosi. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Tot seguit els deixem amb la programació habitual de Canal Taronja Televisió. Després de la publicitat arribarà el termòmetre dirigit i presentat per en Rubén Vázquez, avui amb la Sandra Quílez.
Després arribarà l'Òscar Garcia amb l'Aprenent i per continuar la Montse Manent ens posarà el dia de l'actualitat local a l'Info Vic. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Com sempre, moltíssimes gràcies per la seva confiança i fins aviat.